Montserrat Roig, l'any 76, amb el llibre El temps de les cireres, ja definia la lluita dels moviments universitaris per aconseguir una representació democràtica. Narrava i definia la vida d'estudiants dels anys 60, joves que decideixen plantar cara a la repressió d'un règim autoritari que vulnerava drets socials i polítics. Joves que omplien els carrers per manifestar-se i per protestar, sabent que haurien d'assumir el preu dels abusos policials i les detencions arbitràries. Allò que va passar fa 50 i 60 anys endarrere és el mateix que passa ara. Estudiants i universitaris que no miren cap a una altra banda davant d'un conflicte polític, sinó que li planten cara. Però a vostès el que els hi passa és que sempre han decidit estar al costat dels qui oprimeixen i mai han volgut analitzar el perquè dels moviments socials, estudiantils i universitaris. Vostès prefereixen criminalitzar i titllar d'extremistes i radicals els que es mobilitzen. Prefereixen assenyalar i fer-ne un boom mediàtic que al cap i a la fi no els porta enlloc, sinó que malauradament fer créixer encara més l'ultradreta. Les universitats són les institucions del pensament crític i la transmissió del coneixement. Per això està ple d'universitaris i universitàries, transformadores i transgressores. Universitaris que no callen durant la guerra d'Iraq i que demanen la pau, que no callen per reclamar la rebaixa de taxes, que no callen per demanar que no es destrueixi el planeta i que no callen davant la vulneració de drets socials i polítics i per reclamar l'alliberament i el retorn de tots els represaliats i les represaliades. Però sembla que vostès tampoc volen prendre consciència de que les lluites estudiantils no únicament existeixen aquí, sinó que existeixen arreu. Són moltes les ciutats que els seus estudiants reivindiquen aquells drets que estan sent vulnerats. I és que la conseqüència de la crisi econòmica i els interessos del sistema capitalista han abocat els joves a aquesta espiral de precarietat i que no assegura un futur estable. Per això és a través de la protesta que exigeixen un futur digne i aquest futur passa per un sistema democràtic on no es vulneri la justícia, ni els drets ni les llibertats. Per això, arreu del món i no únicament a Catalunya, els estudiants estan a la primera línia plantant cara a aquells drets que volen ser retrocedits i aquelles llibertats per tal de reclamar aquesta justícia. Però vostès només se'n recorden de la llibertat d'expressió quan la poden fer servir per atacar o per insultar o per oprimir. Per això crec que els convé recordar la Declaració Universal dels Drets Humans que diu que tota persona té dret a la llibertat de pensament i de manifestar-lo, que tota persona té dret a la llibertat d'opinió i d'expressió. I aquest article de la Declaració Universal empara el lliure exercici de poder fer una pilota de Twitter, de debatre en una institució, d'exposar obres d'art, de penjar cartells i d'expressar càntics en una manifestació, ja sigui universitària, estudiantil, sindical o independentista. I de la mateixa manera que és legítim el dret a la protesta, aturar aules i manifestar allò que un col·lectiu vulgui anunciar, igual que el dret a la llibertat sindical i de vaga, on es defensen els respectius interessos legítims i el lliure exercici de pertànyer o no, perquè els drets, com es deien abans, també sempre es respecten. Però a vostès no els agraden ni les vagues, ni les mobilitzacions, ni que els joves ens expressem en llibertat. I és per això que ho vulneren, ho criminalitzen i si poguessin també ho prohibirien, perquè no volen escoltar allò que no els agrada sentir i en comptes de respectar-ho intenten silenciar-ho. Però davant d'aquesta vulneració de drets, els universitaris seguiran tancant aules i omplint els campus de dignitat, perquè cal entendre la importància del dret a protesta i de la llibertat d'expressió com a resposta a la necessitat de tot un col·lectiu. Per això mai ens trobaran en la persecució policial, en les detencions arbitràries, ni en els mecanismes de censura i en la prohibició de la llibertat d'expressió. Sempre defensarem les universitats com un espai intocable del debat i de l'aprenentatge i la solució mai ha estat ni serà que la policia entri als campus i a les universitats. Ho vam veure al 99 quan Aznar va suprimir la protesta a l'Autònoma a cop de porra. Ho veiem quan la policia a Hong Kong assalta la Universitat Politècnica per silenciar i perseguir els protestants. Vostès són l'ABC de l'autoritarisme, tensar la societat, criminalitzar les protestes i la repressió policial. I en aquest retrocés democràtic a nosaltres mai ens hi trobaran. Per tant, des d'aquí exigir i demanar que prou criminalitzar els joves.